Zelanda, avui que és dia de lluna plena i és el primer dia després del solstici d'hivern, és el millor moment per venir a recuperar aquests espais que darrerament aquí en aquest barri d'Auckland s'han descobert. Era un petit rierol que hi havia, que és natural, que surt d'unes manantials que hi ha més amunt en un volcà d'aquí, i estava tot canalitzat i ara s'ha descobert a l'aire lliure fa uns 8 mesos i estem aquí plantant nova vida, noves plantes natives i sobretot netejant les males herbes. És tan important a la vida i a la natura com plantar noves il·lusions, nous reptes, nous viatges a Nova Zelanda per aquest any que pels maoris comença ara. Kia ora!